Hola, bona nit des del Passeig Marítim de Sitges, des d'on ja fa estona han començat a circular les carrosses d'aquesta rua de l'extermini. Una rua que, com poden comprovar, porta un nom absolutament agònic i absolutament aniliador, però el que vol dir és que amb aquesta rua s'acaba el carnaval. Des de dijous, a moltes localitats de Catalunya, d'arreu de l'Estat i de l'estranger, han estat de carnaval. Un carnaval que s'acaba, són ja les últimes gotes, unes gotes que es poden veure en aquesta rua, la rua, com dèiem, de l'extermini. En qualsevol cas, aquesta rua tindrem molt de temps per veure-la, però anem pel protocol. Hi ha una cosa que s'ha de fer primer, i el que s'ha de fer primer en qualsevol rua, en qualsevol carnaval, és parlar amb el rei del carnaval, i el rei del carnaval és en Carnestoltes. Míngol Ràfols, ha trobat ja el rei del carnaval? Àngels, és que m'has agafat absolutament sense preparar encara. Mira, el que sí que sé dir-te és que m'han avisat que el carnaval continua en aquesta direcció, per tant, el Carnestoltes ha d'estar cap allà, a la primera carrossa de totes. De tota manera, encara que és a un contrapeu que m'heu agafat, penso que això és fàcil de solucionar, i en aquests moments preguntarem a la gent. Heu vist en Carnestoltes per aquí? Sí, senyor, va per allà davant. És a davant de tot? Sí, sí. Gràcies, moltes gràcies. Escolti, que heu vist en Carnestoltes? No. No l'heu vist? No. No sabeu si és cap allà, cap allà? Deu ser. Carnestoltes, segur, eh? Corre, sí, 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 corre, corre. Segur del tot, gràcies. Doncs vaig cap allà a buscar Carnestoltes. Àngels, simplement dir-te que estàs tan bé i tan maca de color rosa el cabell, que jo no sé per què no fas el telenotícies rosa. Bé, de fet, et dono pas i vaig a la caça d'en Carnestoltes. Fins ara. Espero que els cabells no se tornin més rossos, més blancs, esperant que apareixi aquest Carnestoltes d'una vegada. Veiem, mentrestant, imatges del que està sent aquesta rua de l'extermini, una rua que, com dèiem, posa punt i final a aquests carnavals de Sitges, una rua a la qual hi participen 37 carrosses i només fins a Sitges han arribat 6.000 persones disfressades. I diem disfressades perquè són moltíssimes més les persones que han arribat fins a aquesta localitat per veure aquest carnaval. Es calcula que l'any passat, el carnaval de l'any 1980, van ser 200.000 les persones que van arribar fins a Sitges per seguir de prop aquesta rua del dimarts, la rua que posa punt i final al carnaval. Una rua que recorre 2 quilòmetres dintre d'aquesta localitat i que dura gairebé unes 3 hores. Gràcies, Àngels. Aquí tenim, en aquest moment, en Carnestoltes. Efectivament. Com li hauria en tot cas, de dir-li, majestat, de vostè, vos? Majestat il·lustríssima. Majestat il·lustríssima, com pot ser aquesta marxa tan increïble a Sitges i com pot ser que l'aguanteu tants dies seguits? Home, és des de fa molts anys i, evidentment, el Carnestoltes cada any és el esperit del que queda, però no el ninot que fa de Carnestoltes. Molt bé, jo voldria fer, a més, una altra pregunta, i és com està l'ambient en general a la vila de Sitges i com ha anat aquests dies? Ha hagut tant de marxa com avui, el darrer dia de Carnaval? Normalment el dimarts de Carnaval és el dia de l'extermini i és el dia tradicional del Carnaval. Com és possible que aguanteu tants dies? Preneu alguna cosa? És possible que el vi pugui ajudar també en Carnestoltes com a Sa Majestat, igual que a tots els humans? Evidentment, però bàsicament dormir, dormir i dormir. Dormir. I si convé, te dorms a la carrossa. Però és segur que podeu dormir? Sí, algun dia o altre. Algun dia o altre. Hem de dir que durant aquestes festes de Carnaval, en Carnestoltes, la figura del Carnestoltes es passeja per arreu de Catalunya i es passeja dient un seguit de coses. A veure, em sembla que són coses com aquestes que jo ara els hi podré oferir, si aconsegueixo, treure-ho de dintre aquest sobre. Dèiem que el Carnestoltes es va passejant per diferents localitats de Catalunya i va explicant, va fent diferents lectures. Ara no, Luciano, ara estic treballant. Això és un obsequi que es fa als nostres convidats i ara aquí no hi ha ningú assegut. O sigui que fora, fora d'aquí. Jo els deia que el Carnestoltes anava fent diferents discursos. Jo els llegeixo, eh? Els llegeixo en plan informatiu, senzillament. Per exemple, el dijous passat a Sitges, des del balcó de la Casa de la Vila, en Carnestoltes va dir: us agraeixo molt la benvinguda amb tants fans i seguidors. Per més que la tinc merescuda, doncs és cosa ben sabuda que em pertanyen festeig i honors. Paperets, feu-me el seguici, que tothom disfruti de valent, visca el joc, la disbauja, el vici, que tothom s'entrompi, vagi calent. I per fer públic el nostre desfici, anem a prendre l'Ajuntament. A Platja d'Aro va publicar un ban i va decretar coses com aquestes. Serà el meu deure principal que hi hagi mam,
fins al final. Proclamo sens dol el Carnaval de la Patata i la Botifarra de Perol, doncs per tothom és prou sabut que aquest és un assumpte pelut. Prepareu-vos, solters i casades, viudes i separades. En el Ball de les Dones totes sereu grapejades. Els qui durant aquests dies no facin xerinola farem que els embarguin la titola i en el cas de femella que els embarguin la mamella. Tot això són els que diuen els diferents carnestoltes durant aquestes festes de Carnaval. Unes festes de Carnaval doncs, que s'acaben avui amb les diferents rues, amb les diferents desfilades de carrosses per arreu de Catalunya, unes desfilades de carrosses que, bé, tenen un clar exponent, per exemple, aquí a Sitges, amb tot aquest rebombori que està passant aquí darrere. Dèiem abans, parlàvem abans de la rivalitat de dues associacions, parlàvem de la rivalitat del Prado i del Retiro, dues associacions que, com dèiem, es dediquen molt de temps a preparar el que són aquestes carrosses, dediquen gairebé tot un any, és moltíssima la gent que hi treballa, la majoria de vegades, o gairebé sempre, d'una manera desinteressada, és a dir, només perquè aquesta nit, només perquè el dimarts al vespre, abans de que acabi el Carnaval, es puguin lluir els vestits pels carrers de Sitges. Vestits com aquests. Aquesta forma part de la carrossa Walt Disney, una de les carrosses més grans, una de les carrosses que ha convocat a més nombre de gent, a més nombre de participants i també una de les carrosses que ben segur ha portat més nombre de feina. A tall de disseny direm, a tall de detall voldrem dir que la carrossa Walt Disney aplega 170 participants. Són 170 membres de la colla Joaquim Vila i Amics de la Sardana que componen aquesta carrossa, una carrossa que té, com dèiem, 170 participants. Una rua que continua travessant aquests carrers de Sitges. Una rua que... Més informació, més detall? Continuen sent declaracions. No, ara no vull acabar. Quan estic treballant, és que no puc prendre, que no ho entén, això. Ell sí que em pot prendre, evidentment. Continuen arribant, doncs, dèiem, declaracions del que diu el Carnestoltes a les diferents localitats per on ha passat. A Palamós, l'home de les neus, començava així. Començaré atacant un xic als nois de l'Ajuntament. Si un Carnestoltes no ho fa, comença molt malament. Per pagar contribucions han muntat uns grans taulells quan et deien el total et fotien els clatells. En canvi, hi ha un altre assumpte que resulta fastigós. Només treus els peus de casa, ja xafes merda de gos. Tot aquell que tingui gossos o gosses, doncs tant si val que caiguin a casa seva o els hi comprin un orinal. Reus, on també va passar, per on també va passar el Carnestoltes, insistia en la temàtica municipal. I sort que l'Ajuntament té el seu propi aparcament. La Casa Gran s'hi obliga perquè és una gran botiga on es despatxa de tot. I si va d'Estelafot per a distreure el seu oci, ha muntat un gran negoci on tothom passa pel ral, la grua municipal, que amb morros i cares dures s'endú el cotxe i criatures. Aquestes són, com dèiem, declaracions que fa el Carnestoltes per les diferents localitats, per els diferents llocs on va passant durant aquest Carnaval. Imatges, aquest és en Pinotxo. Són imatges, com dèiem, d'aquesta carrossa de Walt Disney, que és una de les carrosses o la carrossa més espectacular, si més no la més gran, que ha arribat, que participa fins aquí a Sitges. És una carrossa de la Societat del Retiro. Abans hem pogut sentir quina era la discussió, quina era la rivalitat entre les dues societats. Doncs ara estàvem comentant amb aquest noi d'aquí. D'on és aquest noi? Qui? Jo soc de Sitges, del poble de Sitges, precisament. Del poble de Sitges, de la vila de Sitges. Sí, sí. I com és aquest tractor? És possiblement utilitzat per recollir el vi? Doncs precisament per recollir el vi hi haurà les vinyes, precisament. I al mateix temps fa la missió de portar les carrosses del Retiro, perquè és un tractor precisament marxoso. I què li sembla més? Aquest tractor marxoso per collir el vi i llaurar les vinyes o bé per portar les carrosses? Què prefereix? Pues jo m'estimo més portar la carrossa, que digui. És marxa bonica. I més amb el poble molta de Sitges. Molta marxa, sí. I més amb el poble de Sitges, que és un poble molt, molt agradable, però bastant agradable. La gent la qual participa molt, s'evoca molt, i fa que jo deixi el camp i la meva feina, que és de fuster, a la qual participo també a les carrosses, ho faig a Piguer, amb el taller de curro, sí. I a la qual ho faig molt, però que molt a gust.
molt a gust. Això està bé, treballar de ganes i allà amb la marxa també amb ganes. Sí, senyor. Què passa amb les sequeres? Ja sé que ara potser és un moment poc delicat per fer aquestes preguntes ahir, però vaja, què passa amb la sequera? Què vol que t'hi digui? Hi ha un altre lloc que també fan vi, sobretot Vilafranca, a la qual et porta una mica de vi també per portar marxa a nosaltres. O sigui que és qüestió de no passar set bevent poc vi del Penedès. Clar que sí. Molt bé, què fem? Tirem endavant? Tirem endavant. Som-hi, posem això en marxa. Com va? Ah, sí, veus? Aquesta és la primera. Aquesta és la primera llarga. La primera llarga. Perdó, la segona curta, en la qual facilita que el tractor no pateixi tant i pugui anar amb un ritme bastant adequat per a que el calor, el motor, no s'escalfi. Perfecte. Et deixo amb la marxa i amb el teu tractor. Gràcies. Aprofito el mateix temps per donar-li un petó molt fort a la meva dona. Hem estat veient imatges de la rua i com hem pogut comprovar en l'entrevista que feia Mingo Ràfols fa una estona, tot està permès a Carnaval, fins i tot els eslògans imaginatius, tot està permès perquè Carnaval és un cop l'any. Abans teníem un moment, Luciano, ara encara no, ara no, ara no. Abans teníem unes autoritats, com dèiem, tres senyores molt ben posades, però tenim una altra autoritat aquí a Sitges, el senyor Josep Maria Bax, que també ha vingut a fer-nos companyia. Senyor Bax, bona nit. Bona nit, senyora, està encantat. Moltes gràcies, moltes gràcies. No, no bevem, no bevem, de moment no bevem. No convé abusar. Ara no, ell sí. Què hi té a veure vostè amb Sitges? Jo estiuejo aquí i vinc els caps de setmana, perquè és un lloc molt tranquil, a l'hivern sobretot, està molt bé aquí. I vostè és de la societat del Prado, del Retiro, perquè aquí o s'és d'un o s'és de l'altre. No, ja és com el soci del Barça i l'Espanyol. Clar. No, jo m'estic de convidat amb gran plaer, però no... I es porta bé amb les dues? No ha tingut mai cap problema amb cap de les dues? Hi vaig, amb els altres hi vaig, amb molt de gust. El senyor Carregat també ve per aquí a Sitges? No, perquè diu que és molt car, això. Està massa prop de Barcelona i és massa car. Clar, és que jo, doncs quan posin l'autovia... Jo el que em preguntava és què pensaria ell d'aquesta disbauja, d'aquesta despesa en un carnaval així? Què diria ell, una cosa així? Estaria horroritzat. Ell faria un vestit cada any el mateix, evidentment. Evidentment, i a més a més com... Això no pot ser, si ja es té creativitat, i ell no hi lliga. Què li sembla a vostè, això del carnaval? A mi em sembla molt bé, i és un dia que jo, a més, em disfresso, també, com pot veure vostè. També, vostè també em diu que va disfressat, hi ha molta gent que em diu que va disfressada. No, ara no va bé. Sí, senyora, perdoni, jo vaig disfressat de presentador de televisió. Clar. No veurà vostè ningú per aquí amb americana i corbata aquesta nit, eh? No, amb molt poca gent. Per tant, jo estic content, vaig disfressat. Amb molt poca gent. Mai s'ha pujat sobre una carrossa o mai ha tingut la tentació de pujar-se sobre una carrossa amb una rua d'aquestes? No, i ara menys, ara que ja vaig cap a carrossa ja hi serà amb certa precaució, comprèn. Amb qualsevol carnaval, sobretot el carnaval de Sitges, vostè pensa que s'ha de filar prim per qualsevol cosa, per alguna cosa en particular? Aquestes gent són els que filen més prim de tots, els de Sitges, perquè aquesta meravella de vestits, i encara li queda per veure unes meravelles d'aquestes fetes a mà durant tot l'any, que per allà en té algun petit exemple, i tota la gent del poble que es disfressa, nens, grans i de tot. Vostè ha viscut, o sí, suposo que sí, perquè s'ha vingut aquí més d'una vegada, l'endemà del dia de la rua. No, l'endemà no l'he viscut mai, però crec que és un dia festiu gairebé demà sí. Sí, això m'ha dit que les botigues... Obren a les 12 i una cosa molt maca, eh? A mi em fa gràcia, si em permet. Sí. Esclar, jo com a turista que estic aquí, doncs em fa gràcia veure la gent de les carrosses, un és el del Fumado, l'altre és el del Forn... Home, està bé, això, no? Suposo que gent que durant l'any absolutament seriosa, que ningú diria, resulta que la nit... Aquí hi ha molta marxa tot l'any. Tot l'any no ho sé, si més no aquesta nit sí que hem pogut comprovar que hi ha una marxa increïble. Els 6 toros, sisplau. Sí, és que Luciano ja fa estona que estava bevent una miqueta més del compte, és el servei, que avui no està gaire bé. Luciano, gràcies. Josep Maria Bax, gràcies per la companyia. Bona nit, bon carnestoltes, bon carnaval. Moltes gràcies. Que segueixi tan maca amb aquesta unitat deliciosa que tenim per aquí. Sí, els os, pels os es va molt bé. Moltes gràcies. Passi-ho bé. Adéu-siau, bona nit. Era en Josep Maria Bax, un altre dels personatges populars que desfila, que no desfila, sinó que passa per veure què és aquesta rua de Sitges. Una rua que continua aquí al darrere. Hem anat
veient tota l'estona imatges d'aquesta rua. Una rua amb moltes carrosses, una rua, com dient també el començament d'aquest programa, amb molta marxa, perquè és moltíssima la gent que cada cop més s'està aplegant aquí al passeig marítim de Sitges per veure què és el que està passant, per veure quines són aquestes carrosses, per veure quina mar... Ai, Déu meu, ai, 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 ai. Això sí que jo no hi comptava gens ni mica. No sé què ha passat. De fet, aquesta gent, teníem uns convidats que havien de venir aquí, uns convidats que estaven pactats, que han anat passant, però de fet ja no sabem qui són. Perdoni, qui són vostès? Qui són? Màscares. Però què fan aquí? D'on venen? Perdoni, d'on venen vostès? D'Alacant, Benidorm... Prendran mal, es mullaran encara. S'ofega. I cada any venen vostès al Carnaval de Sitges? Ja, sí. Diguin, diguin. Jo sóc d'aquí a Barcelona, però fa molts anys que està... jo els conec tots els carnavals d'aquí, de Sitges, 22 o 23. Des de quan estan de marxa, vostès? Des de quan porten de aquesta marxa? Vam arribar de marxa el dissabte pel vespre. I ja veníem des de Benidorm, veníem ja vestides. O sigui, se'ls han recorregut... Ah, em farà mal a la cama, finalment. Se'ls han recorregut tots els carnavals, volia preguntar jo. Tots, no, ja. Prendran mal, jo estic veient que prendran mal, però el millor del cas és que, no han vingut sol... No, no han vingut soles, o sigui, encara hi ha més gent aquí que intenta tapar-me el plano. Hola, què hi ha? Jo continuo estant al darrere d'aquest personatge que porta un vestit realment espectacular. Que porta un vestit espectacular. Miri, per què no agafa aquest micròfon i explica, mirant a càmera, d'on t'ha tret aquest vestit? Aquest vestit ho ha fet un senyor... Miri, miri a càmera que la vegi tothom. Aquest vestit m'ho ha fet un senyor de Barcelona, que es diu Lerma, que precisament ara és mort. Jo he vingut 5 minuts aquí per explicar-la, que jo sóc pintor de brossa gorda. Escolti'm. No, et dedico a la decoració. Escolti'm, senyora. Què et sembla? T'agrada? Quant li ha costat aquest vestit a vostè? Quant li ha costat aquest vestit a vostè? Molt diners. El que passa és que no puc dir-ho perquè, si no... I escolti, tants diners només per posar-se'l una vegada a l'any? Sí. Tants diners només per una vegada a l'any? Me'l poso un cop a l'any, només. Però li llueix, Li llueix, Déu-n'hi-do, si li llueix. Són també uns personatges característics i representatius del que és aquesta rua de Sitges, ja del saps? Que és aquest carnaval. Uns personatges que també, des de primera hora de la tarda, han anat estonant. Jo els agraeixo moltíssim que m'hagin fet companyia una estoneta. Moltíssimes gràcies i fins una altra. Moltes gràcies. Passi bé. Luciana? Que es retiri, sisplau. Ja podem marxar? Sí, ja poden marxar. Moltes gràcies per la companyia. Bona nit. Continua, però no tot és tan alegre. Hi ha coses força tristes. I és que ens acaba d'arribar una informació que diu textualment que sembla que en Carnestoltes podria... Ara no, a més ara estic explicant una cosa seriosa. Dèiem que en Carnestoltes podria haver patit algun contratemps, segons diuen aquestes informacions. Tot això, aquestes informacions encara són confuses i contradictores. I aquí assenyala que aquest Carnestoltes podria haver estat objecte d'un atemptat. Altra gent diu que s'ha suïcidat, altra gent diu que ha tingut un accident. Mingo Ràfols, que en saps alguna cosa? Estic buscant aquí a la reina del Carnaval, però els pintors em diuen qui és la reina. La reina està allà! Però, escolti, vostè és la reina. Bé, continuen insisteixen que la reina del Carnaval és l'Àngels Barceló. Jo m'apunto a l'eslògan dels pintors de Sitges i dic... La reina de Sitges qui és? De Barceló! Barceló! Serà qüestió d'anar a buscar la reina de Sitges, que és l'Àngels. Hey, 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 hey
La rua continua, però aquí tenim totalment exhaust. Aquí al costat nostre és en Mingo Ràfols. Mingo, has averiguat, has esbrinat alguna cosa de com està el Carnestoltes? Sí, està molt fotut, eh? Està a punt de palmar, a puntíssim. I què passarà ara quan l'enterren? Què passarà quan l'enterren? Que s'acaba el carnaval, Àngels. I això s'acaba demà, l'enterren demà? S'acaba demà. Saps què et vols que et digui una cosa? Què? T'he de dir una cosa. Digue. I la cosa que t'he de dir és que buscant a la reina, la gent de Sitges insisteix que la reina ets tu. Mare de Déu. Acomiadem això ja? Hauríem d'acomiadar. En qualsevol cas, els diem que en propers serveis informatius, en propers programes, sabran què és el que ha passat amb el Carnestoltes i amb el testament. Ah, del testament sí que sé coses. Home, i... Sí? Sé coses. Què en saps? Diuen que els del retiro ho volen tot per ells. Diuen que els del Prado... També ho volen tot per ells. Però resulta que, a més, el servei directe del Carnestoltes, sí, diu que també ho volen per ells. I els de Vilanova insisteixen que té volen coses per ells del testament. Jo no m'estranyaria que ens el deixés a nosaltres. Aniria bé, no? Doncs esperem això. Acomiadem? Acomiadem. Que tinguin molt bona nit i fins al carnaval de l'any que ve. Bona nit.